Quantes coses han passat en aquesta mar. Mar de blanca espuma entre les meues cames, acaronades pel sol, per les puntes dels teus dits, els teus llavis, ulls, suaus, dolços i blaus. Onades que em recorren de cap a peus, de peus a cap, que em fan aborronar-me. Tinc ganes d'amagar-me baix d'ells, però que vingues tu darrere, amb mi, que ens porten les corrents, els sospirs, els gemecs. I és molt típic dir que vull enfonsar-me en el teu pit, perquè eres aigua, aigua per a la meua terra, que té soterrada una llavor que el vent va furtar fa temps, que comença a brotar des de dins. I què vols que et diga quan em preguntes que en què pense? Si sols vull que s'aturi el rellotge, que no passen les hores, tampoc els minuts ni els segons, si sols pense en quan arribarà el tsunami que s'emporti tota aquesta calma. Penjada com un llençol, a un filet que va de finestra a finestra, que es mou pel vent, pensant que tot això un dia podria ser una bona història, que seria l'única vida possible per a mi, per a tu, per a nosaltres. Però passen tantes coses en aquesta mar que ja no sé si tot ho he somiat. Ha començat a ploure i he eixit a la terrassa. He sentit com la pluja regalimava per la meva pell. Les gotes s'estampaven com petits petons, tímids, com el raig de sol que entra cada matí per la finestra de l'habitació. M'he preguntat quantes persones estarien preguntant les mateixes coses que m'estava preguntant jo. Les gotes regalinaven pels meus cabells, per la meva front, les parpelles i les galtes, pels meus muscles, els braços, els meus malucs i panxells, fins a arribar als meus peus descalços, fent-me sentir que forme part d'alguna cosa. Em sentia plena, després d'estar tan buida per dins, després de tota la tempesta que no em deixava descansar. I he sentit una mera il·lusió, una sensació com d'haver-me trobat, tan sols per un instant. Perquè en tan sols un instant m'he preguntat, he desconnectat el pilot automàtic, i és tan bonic poder gaudir d'aquests petits instants, tenir temps per preguntar-se. La brisa s'ha emportat un parell de responsabilitats, de preocupacions, i m'ha deixat amb la calma, que ve sempre després de la tempesta, acaronant-me de peus a cap, preguntant-me quantes persones estarien sentint el que jo sent. A la meua iaia. Eloísa, tú que estás debajo de un almendro, dile que mis torres de león valen más que su granada, que en silencio vuelva su espada y me guarde en sus redes de plata. Que vais del tiler, encara ens queden moltes vesprades de sobretaula, que vull aprendre'm el despojo i tota l'embaixada, que seguiré preguntant-te quants grams calen per fer el bescuit dels aniversaris o guardes les corbates del iaio, quan és l'època de les figues i les bacores i qui són els que festegen a la barana del carrer Nou. Espera, abans que la teua memòria encogisca, et capi a les mans, mereixes l'eternitat. Jo ja no entenc ni de dilluns ni de diumenges, però avui l'home del temps per fi ha encertat. M'he despertat amb la pluja picant el sostre. Feia temps que t'esperava. L'oratge acompanya els sentiments i l'aigua esborra el pas de la primavera. Cel clar i vida grisa. Uns ulls expectants a l'altre costat del mirall. Sonen les primeres notes d'aquella cançó trista. Em trobe amb la desbordant presència de mi mateixa, entre la nostàlgia i el desig. Fa dia de regar les nostres flors amb la brisa del que ens queda. De nada sirve que me traigas flores si després no les riegas. No va fer-me més mal del que ja m'ha fet. Una telefonada covarda que porta a preguntar al més innocent. Hora i mitja de viatge amb mil sentiments. Pesantor, penediment, tensió i incomprensió. T'he vist anar-te'n corrent. Per la por que jo et llance una pedra i tu em tornes 500 sense voler. Se'm queda el tant de bo en la boca perquè ja gairebé em fas falta. Porte l'esquena carregada amb un grapat d'il·lusions que ja no caben per la porta. I no vull oblidar d'on vinc, el color dels teus ulls i el meu primer cognom. Però ja no reconec la teua olor, els teus gestos, la teua veu. Ja no vull ser una persona que no vull ser, ni caure en els teus vicis que ja són meus. Que tant de bo et veig assegut a una butaca, cadira, tamboret, algun dia, i amb la mirada em digues que gran eres, xiquitina. He vist a les millors ments de les dones caure en l'autocensura, per no perdre's entre el tot i el no res.
Som l'aire que s'escapa entre els barrots de les gàbies i presons, les que es declaren la guerra contra elles mateixes, les que lluiten contra totes les adversitats, les que intenten mostrar la realitat, intentant no fugir d'ella, amagades entre línies. Ens classifiquen en la llista negra, per mostrar el que ens agrada, que no es suposa, per mostrar el que no ens agrada, el que ens disgusta, que molesta, que ens moleste. Aprenem a llegir entre línies la poesia, l'idioma per evadir la censura. A vegades, sent que no cante jo, que tape amb flors les desgràcies del món, que només escric poemes d'amor, que no sé estimar, que no em permet estar trista quan ho estic, que no sóc sincera amb mi mateixa, ni amb vosaltres, que no proteste prou, que proteste massa, que em queixe massa, que em perd, mentrestant, amb tant engany i manipulació. M'agradaria parlar, i m'agradaria explicar-vos què em fot. Em fot que se'm critique pel que escric, que em diguen que m'òbriga, que expulse tot el roi que porte dins, que després em llegen i em diguen que són obsé, que sempre hi ha límits. Que em diguen que no siga tan pessimista, que no siga tan exagerada, que la realitat no és així, que mengen més, que estic en els ossos, que mengen menys, que mira com estic posant-me, que els meus mugrons molesten, que quin fàstic, que em depile, que m'arregli un poquet com si estiguera trencada, que vestisca més femenina, que sóc una viciosa, com van agradar-me també les dones, que per què posa el cognom de ma mare per davant, que la família és la família, que diguen que no hi ha corrupció, que cobre i està ahí perquè és el seu treball, no per ser fill de qui és, que no parlen la meua llengua, que no t'entiendo, que no tinc per què queixar-me, que els joves són com de cristall, que el masclisme, racisme, feixisme no existeixen, que si segueix que així vaig a quedar-me sola, que si segueix que així qui va a estimar-me, que ell és així, que realment m'estima, que això no és normal, que això sí, que això no està bé, que això sí, que així és la vida, que em calli. I mentrestant, aprenc a llegir entre línies. A les meues muses, les meues amigues. Que bonic compartir el mateix cel, transformar els versos en colors, formes i línies, veus, pinzells, els preparatius d'un recital, els esbossos d'un mural, una publicació a Instagram i una nit al Parnàs. Ser llar a 100 quilòmetres de casa, una abraçada quan més la necessites, una mirada còmplice, un buf, quins nervis, un perfa, dona'm idees, un quina falta em fèieu. Identificar-te, emocionar-te, aborronar-te amb uns versos que no són teus, que estan molt a prop. Cridar-los al vent, commoure't, impressionar-te, vibrar amb cada traç sobre el paper. I tot i trobar-me sola, amb les ferides sagnant, sola, enmig de la tempesta, elles sempre estaran ahí. Sempre em recordaran que em deixe portar per l'art que ens envolta. Són part del meu principi. Són art i són amigues. Són les meues muses. S'ha acabat la poesia, ha marxat la inspiració, ha marxat la il·lusió. Perduda, intente trobar la inspiració en altres. I vull, necessite, solucionar-ho d'una manera ràpida, efectiva, però no puc. He d'escoltar-me, he de llegir i rellegir-me. Esperar que un dia arribi, com si res, la poesia. Cura, repara i suma la poesia. Un espill, la poesia. Escollir les millors paraules i posar-les en el seu ordre, la poesia. La invitació a fer una pausa, la poesia. Una mirada des d'un altre punt de vista, la poesia. La rebel·lió, la poesia. La unió de dues paraules que ningú suposava que podrien juntar-se, la poesia. Tot allò que s'escapa, la poesia. L'expressió de la bellesa en paraules entretelades, la poesia. La paraula essencial, la poesia. L'ànima del món, la poesia. La poesia, tu. Havíem decidit creure que ens volíem conèixer a poc, però els nostres cossos es buscaven mútuament. Així vam aconseguir una intimitat que semblava eclipsar-ho tot. Amb el sol de cara, escolte com combinarien les meues lletres amb les carícies dels teus dits a les cordes de la guitarra, dins de mi. I és que ara tantes cançons parlen de nosaltres que se'n fa llarga l'espera entre sostre i parets. Ja no són tristos tots els dies, ja no puc decidir. M'he despertat amb la primavera al meu costat i he pensat, no et facis el dormit, fes-ho. Si has de fer-ho, fes-ho ja, ara. Si vas a disparar, fes-ho prompte. Fes-ho ja, dispara, per favor. No puc més amb aquesta incertesa. Dispara. Ara que em tens ací davant,
ara que pots mirar-me als ulls i veure la por. La por d'haver-te regalat un ramell de roses amb totes les seues espines. La por d'haver-te animat a saltar el pou sense fons. La por d'haver-nos estirat a un camp ple d'ortigues. Dispara, després d'haver-te dit t'estime. No puc més amb aquesta incertesa.